bones i benvinguts a este nou format en el que Aroa i jo ens trobem com a casa tratant d'apropar el poble a tots els veïns i donant un poc la visió dels nostres protagonistes que van a intentar fer-vos veure com és la Pobla de Vallbona. Jo crec que en este moment el que tocava era començar en les falles, que ja estem ahí, i Aroa és la màxima protagonista. Per tant, Aroa, benvinguda a este primer com a casa. Moltes gràcies per la invitació. I res, anem a veure que isca tot bé, anem a xerrar un rato molt tranquils i jo crec que anem a donar-li un poc de sentit a lo que són les falles a tots els veïns i a aquells que vulguin veure-nos i seguir-nos, val? Moltes gràcies per acceptar la invitació, eres la primera i crec que vas a veure de categoria, ja veuràs. Bueno, la primera pregunta s'obliga. Al final vens de família fallera de tota la vida, has mamat les falles des de que tens ús de raó i per tant jo vull que m'ho contes un poc què suposa ser fallera en la Pobla i com han sigut els teus inicis així. Pues per mi ser fallera major de la Pobla és molta responsabilitat, perquè com tu has dit, vinc d'una família molt fallera i com que noto un poc la pressió de tot el món de a veure com ho fa, a veure que ho fa tot bé, però la veritat és que tot està anant molt rodat. Tinc molta ajuda darrere de mi, no estic soles en tot això, que això és el més important per mi. I de moment molt bé, la veritat, molt contenta. La família està darrere, està volca en tu, el teu germà que s'havia en Junta Local per donar el 100%, ta mare, ton pare per suport i tota la família, que jo crec que estan molt contents, estan molt orgullosos, dus un molt bon camí i això és molt important. Tots tenien moltes expectatives en tu, en Riberes, i estàs complets, però vamos, de sobre, per tant, enhorabona i això que vaig a parlar sempre, que ho duràs per tu este any tan diferent i tan màgic. Per això, un poc hem ficat en evidència que no sols és una responsabilitat, imagina que per a tu ser fallera major de la Pobla de Vallbona haurà sigut algo més, un somni, més enllà de la responsabilitat de l'has trobat ara, però què representa realment per a tu ser fallera major de la Pobla? Pues molta responsabilitat, la veritat, perquè no sols és del poble, és dur el nom del poble allà on anem. I, clar, donar bona imatge de que sàpien què és la Pobla, com representem a la Pobla, i per a mi és molta responsabilitat, però molta satisfacció, molt d'orgull de dir jolín, jo he estat allà dalt i he pogut anar a tots els pobles representant el poble que m'ha vist créixer i m'ha vist néixer. Perquè per la gent que no ho comprema un poc o que no estiga tan dins de la festa, què suposa ser fallera major 365 dies d'un any? Perquè al final no sols són els 3 dies de falles. Contem-li a la gent un poc que com és un dia teu en el que tens un acte i potser no està tan dins del poble, tens que eixir fora, però que vegin tot el que n'hi ha darrere de ser fallera major de la Pobla. Sí, la veritat és que és un no parar. Arriba el divendres i és com passe de ser una persona normal a dedicar-me a ser fallera major de la Pobla. La gent sap que és molta responsabilitat i des de fora es veu, però una vegada estàs dins ja dius, sí que és. Has que estar molt preparat per assumir tot el que comporta. I són dies intensos, la veritat, ja te alces, des de xunes, vas a la pelu, te maquilles i enseguida ja tens que estar vestint-te, perquè, per exemple, estos fins cap arrere teníem actes en la Pobla el diumenge, el dissabte, i el diumenge anàvem a altres pobles. I te plantes el món i el divendres i hasta el diumenge tot el fin de ocupat. Sí, la veritat és que arribar a conèixer el que implica ser fallera major ja d'un municipi que viu les falles tots els dies de l'any, per a molta gent li costarà entendre què és el que n'hi ha realment fora d'ahir. N'hi hauria que veure la teva agenda perquè té que ser d'aquella manera i la veritat és que té que ser una cosa que tens que dur molt dins de tu, perquè si no és difícil d'assumir una responsabilitat d'aquest calibre. Jo per això a totes les que se fiquen en això vos ho agraeix perquè pense que el sentiment per lo que és la nostra festa vos du a assumir aquesta responsabilitat i això és d'admirar, de ficar en valor perquè, xica, jo te tinc que dir que no me canviaria per tu perquè l'obligació que dus és important i com te deia al principi, ho estàs fent de categoria i ara ja mos queden els dies que quasi més te vas a deixar dur, crec jo, vas a disfrutar i d'estos dies que venen, quin és el dia que vens assenyalat en el calendari? Ai, jo tinc moltes ganes del divendres, que és el dia de la planta. Jo sempre ho dic perquè jo visc al costat de la falla. I és arribar el dia 14 i ja veure que ja tota la gent ve, tota la gent se posa a netejar, a plantar, tots estan nerviosos de aire m'ha passat el xurat. És un moment molt guai, molt màgic de dir, ara ja comença la setmana forta de l'any. Entonces se quedem, per aquesta sensació, se quedem en el dia 14, el dia de la planta. Sí, sempre. És que com el començat no n'hi ha res, després tot s'acaba I es passa volant.
Arriba ja i ja estàs fent l'ofrena, la missa i ja estan cremant les falles. Sí, passen molt ràpid. I a més, no n'hi ha prou hores en el dia, perquè sempre esteu amunt i avall, però això és bonic. Jo crec que en la Pobla, tu com ho veus? Com se't respira aquest ambient faller estos dies que, tant en els que anem acostant-se, com el que és en si els dies de festa, com l'ambient faller és bon, la Pobla? Sí, jo puc dir molt orgullosa que visc en un poble molt faller i se nota en tots els actes que tenim, tota l'afluència de fallers, com se dediquen com treballen, o sigui, les hores que se passen al casal, que això ningú ho veu, com, o sigui, totalment gratuït, perquè ningú mos paga res per estar ahí. Fem la festa per la tradició, perquè mos agrada. I és molt, molt guai i molt reconfortant formar part d'aquest poble faller. Sí, sí, jo, l'evolució, no? No puc dir que sigui massa major, però l'evolució de les falles sí que se li veu que tinguem aquest escaló més, són 7 comissions, són més de 2.000 fallers i ja se nota que podem dir que la Pobla és un poble faller. I quan te compares un poc en l'entorn, és important dir que ahí estem nosaltres i això també suposa que per a tu com a fallera major ja no és qualsevol cosa, ja representes a la Pobla de Vallbona i això que has dit al principi és molt important, perquè al final sí que té veres que sou la imatge de la Pobla allà on aneu. No sé si entre vosaltres, no sé si en Carla o en l'Acord d'Honor, haveu sentit aquesta responsabilitat. Heu parat a dir, així mos miren a nosaltres i estan mirant a la Pobla de Vallbona. Sí, totalment de... Clar, van de altres pobles i tu també te fijes en els altres pobles de a veure qui són els representants, a veure com van. I clar, tu també sents molta responsabilitat. Com estretxes tens? Aquesta pregunta hay que fer-la sempre. A veure, és que, claro, tindre una madre modista, ahí podem fer moltes trampes. Entonces, com a tal no tinc molts, però per exemple d'un tratge pues, puc tindre els 3 corpinyos diferents i puc anar fent moltes les combinacions. Però tampoc tinc tants com la gent que se pensa en tinc, soc molt afortunada, jo ho sé. I ara i aprofitem, anem a aprofitar, ja que tens la sort de tindre una mare modista, que tinc que dir, el muntatge de faller no és feu ta mare. Què suposa? O sigui, tu sempre estàs pendent d'aquestes tendències que arriben a representar la indumentària fallera, actualitzes prou els tratges, actualitzes els corpinyos, o sols acertar prou en el que t'agrada des del principi i mantens aquests tratges que tens? Bueno, jo he de dir que el meu germà, que també treballa amb ma mare, i ma mare són els que més... A lo millor a mi una cosa no m'agrada de primeres i ells són com els que m'ho imposen un poc. I al final ho veig ficar i ja me canvia molt la perspectiva. Jo soc més tradicional, però ells són els que innoven, perquè clar, tinc també molt la responsabilitat de... Molta gent després va i diu, ui, lo que li faràs a la teua fillaroa, tal, no sé què. Però, bueno, està guai, però tinc que arriesgar a vegades en coses que si no fora fallera major a lo millor no ho arriscaria. Bueno, són perspectives. Al final, dins del món de la indumentària, que és peça fonamental de la nostra festa, sempre n'hi ha també línies diferents. Jo tinc que destacar que últimament, conforme va passant el temps, no? I se va veient ja que cada vegada més gent ha passat per les mans de ta mare, sol acertar prou quan t'han passat per les mans de ta mare i me sol agradar molt. La veritat és que aquesta visió, pues, igual també li ho diré al teu germà quan el veig, aquesta visió que aporten i que donen un punt més, se nota i a més ho fan amb molt de gust. Per tant, estàs en bones mans. En aquest sentit, seguís deixant-te recomanar, que la veritat és que Pues va bé, no? estan molt bonicos els teus tratges. A mi m'agrada molt també com ho lluïsses, un pas de categoria. I ara pues, esperem el dia de l'ofrena, veure't al carrer amb la teva indumentària i la teva presència. Jo crec que aquest també és un dia gran a la Pobla, no? És un dia molt guai. Jo veig participar a tantíssima gent, el recorregut és molt gran perquè al final tenim que donar cabuda i jo destaco moments en els que a lo millor estem encara al principi de Poeta Llorente, que veus tota la retaïla de gent i això ho fem, És fort, sí. O a lo millor estàs tu passant per ací i ja te diuen, no, si una falla ja ha acabat i tu has fet res del passacarrer. Fa un any que te toca veure-ho des de pues, pràcticament la última que ho va veure. Fija't en aquesta estampa, tot Poeta Llorente ple de gent, el carrer en molt de color. Això no ho fa ni una altra festa, com si les falles, i jo crec que és un moment que a mi me queda en la retina i És molt emotiu, la veritat, veure a tot el món des de darrere és tot un privilegi. I ara una altra important que hem tingut en aquestes falles. Hem tornat a l'Ajuntament després de les obres de l'any passat i hem viscut una crida pues, novament des del balcó. Ha sigut com te la imaginaves o ha faltat alguna cosa per ahí? Sí, no, ha sigut totalment com me la imaginava, perquè bueno, jo vaig al Paller Major Infantil de la Pobla
I, clar, jo tenia així el record un poc pues, difús. I la veritat és que ha superat totes les meves expectatives. El poder estar dalt del balcó de l'Ajuntament i veure com estava ple el Colón és un sentiment indescriptible. Una cosa que la gent no sap. Tu quan estàs allà dalt i t'estàs dirigint al poble, no se veu molt. Al final no saps diferenciar qui és cada un i parles un poc i te deixes dur. Jo crec que arriba un punt en què, el que jo te vaig veure, te vas deixant dur i parles a la gent, encara que el discurs estigui preparat, i parles a la gent des del sentiment. I això jo crec que se nota molt. Tu, o veres així, arriba un punt en què te deixes dur, o sí que tenies algú xitxat ahí en el públic que estaves mirant fijant. No, jo la veritat que pensava que se veien més les cares des de dalt, però en el foco ixe no se veia res. Però bueno, no, molt bé, perquè no me seguia ningú. Jo anava mirant i jo pensava que ningú m'estava mirant. Ara que tinguera tots els ulls damunt meua, i això també és un poc més... te dona més tranquil·litat, perquè no veus les cares de la gent i, bueno, pues, si ho estàs fent un poc mal, pues, no ho saps. Jo tinc que dir-li a tot el món que, evidentment, pues, jo també ho vaig veure real en vosaltres, vaig ficar-me darrere vosaltres per veure-ho, i a mi m'agrada molt la tranquil·litat en la que sabies que les paraules estaven encertades, encara que els nervis van per dins, i que ajudares molt a Carla, estigueres també molt en ella, i això, ja que destacar-ho, has fet una molt bona figura de fallera major de la Pobla de Vallbona, i per això pues, jo te dono l'enhorabona i des d'ací ho transmetís també a la gent. Moltes gràcies. Jo no ho han pogut veure i jo crec que és de llei fer-ho constar. Molt bona participació aquest dia de les falles, no? La veritat que sí. És un dia intens perquè les falles estan ja des de bon dematí i arribar vius a l'Ajuntament és tot un logro, però la veritat és que sí. I tota l'estima que mos donarem era com sentir-se en casa totalment. Bueno, anem a buscar un poc de salseo, que segueix jugant. De lo que són les festes de les falles en la Pobla de Vallbona, que tu, evidentment, coneixes perfectament, n'hi ha alguna cosa que canviaries? Bueno, n'hi ha diverses coses, però jo com a destacar, som un poble que destaquem molt per la germanor que tenim en les falles, però arriben uns punts que aquesta germanor desapareix totalment. Com poden ser els playbacks o els diades tèmics, que ahir ja pues, tot el món parla, tot el món li agrada parlar molt, i jo penso que la gent hauria de disfrutar-ho més i no preocupar-se tant per guanyar o per no guanyar. Però bueno, jo crec que està molt bé, tenim unes festes molt ben organitzades i res, sols canviaria això. Bueno, és un detall. Tinc que destacar que en els playbacks fem un espectacle ja Sí. molt gran, o sigui, les falles s'ocorren un muntó, un muntó. Estan molts més darrere que això la gent no ho creu. I com a públic, a vegades, evidentment, traslladar-ho més enllà de lo que és el món faller nostre, a vegades costa perquè tenen una imatge d'altres municipis que no fa el mateix, però si fem un espectacle que és espectacular i jo li ho agraeix molt a la gent perquè, bueno, tu hauràs participat més d'una vegada i saps el que suposa, però com a públic s'agraeix molt, és un espectacle que se te fa pur i sempre tenim un poc la suspicàcia que arriben dies dels playbacks i a veure qui... A veure què trauen. Sí, sí. La veritat que les falles en la Pobla, com estàvem destacant, hem passat un poc per tots els llocs, tots els punts dels dies que entrem, pues ja estan en un altre nivell que un dia, i ara sí, ja estem que va de bo. Ara ja anem a les tardes i noits i anem a fer tots els actes. Tu esperes la plantar, com us has dit bé, però creus, bueno, espero que lo hagamos respecte a tot el món, Que aguante. creus que podrem destacar algun altre moment de les nostres falles, algun acte concret, o te vas a quedar en missa de la planta? Jo destaqué i destaqué també el dia de la subvenció perquè este any mos toca ballar i va estar molt guai. Jugant molts assajos i va quedar molt guai. Bueno, pues esperem que arribe i que isca tot molt bé. No té per què ser diferent. Al final ja dugueu molt de temps des que vos nomenaren fallers majors i ho dugueu de categoria, així que ara ja és rematar estos dies i sobretot disfrutar. Para disfrutar-los. Estos dies disfruteu perquè van a passar molt ràpid Ja. i van a ser únics, així que ja tornareu als casals, ja tornareu a viure amb falleres de casal, que això també és molt important, però estos disfruteu-los que van a ser molt diferents. Dit això, mos vas a deixar alguna anècdota que ha passat ahir, algun cuchicheo que n'hi has quedat l'acord o ho deixem així? No, a veure, la veritat és que hem fet molt bona pinyeta i això s'agraeix perquè són persones que realment les coneixes però una vegada entres a junta local i vius tants moments són com a família. Ahí se canvia un poc la perspectiva de ser de la falla X o Y i ara sou Canvia molt. junta local. Sí, canvia molt. I una expectativa que tens d'una falla
A lo millor, perquè clar, nosaltres anem cada dia a una falla a dinar o a sopar i te canvia tota l'expectativa d'eixa falla, perquè mos traten molt bé, totes les falles, la veritat que mos fan sentir com a casa, estan superpendents de nosaltres i això la veritat que s'agraeix molt. Pues Aroa, espero que la gent que ha pogut conèixer un poc més què és ser fallera major de la Pobla de Vallbona, com se viuen les falles des de dins. Te desitge tota la sort del món, molt d'ànim, perquè Sí. va fer falta, que al final n'hi ha que carregar-se d'energia i complir tots els dies, ho està fent molt bé, i per tant, pues, així m'asseguro que van acabar aquestes falles. Que Gra- passes unes falles de categoria i que, bueno, esto se quede com a record per tota la vida. Esperem que sí. I fins així la primera edició de Com a Casa, que hem estat en Aroa, la nostra fallera major, i ens ha ensenyat com són les falles en la Pobla de Vallbona, dies que ja estem a punt de disfrutar, i per això convida a tot el poble a que vinga i que se sume a la festa fallera del nostre municipi, perquè no hi ha res millor que la Pobla amb falles.